El Pla de Sostenibilitat Turística Patrimoni Mundial Accessibilitat Universal de la Vall de Boí és un projecte dotat amb una inversió de 2 milions d'euros finançats pels fons europeus Next Generation, que es desenvoluparà entre el 2022 i el 2024. Les actuacions pivoten sobre 4 eixos programàtics: transició verda, eficiència energètica, transició digital i competitivitat de l'oferta. Aquest pla pretén promoure un model de desenvolupament turístic que sigui inclusiu, sostenible i intel·ligent, que permeti convertir la Vall de Boí en una referència global de turisme accessible i situar-la com a destinació de muntanya de turisme inclusiu líder als Pirineus. Amb aquest objectiu es desenvoluparan els següents projectes tractors. Creació d'una experiència turística inclusiva al conjunt romànic, Patrimoni Mundial per la UNESCO, que permeti millorar l'accessibilitat universal de les persones amb diferents nivells de discapacitats, plantejant nous productes turístics i nous mecanismes d'interpretació que millorin l'experiència de visita. Creació de l'Outdoor Park Vall de Boí, un projecte integral d'equipaments esportius a l'aire lliure i activitats i rutes segmentades per modalitat esportiva, que permetrà la projecció conjunta de l'oferta de turisme actiu de la vall i el treball coordinat entre els diferents actors. Un nou sistema de mobilitat sostenible al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, a través d'un mitjà de transport ecoeficient i un sistema d'informació intel·ligent que millori l'experiència, la seguretat i l'accessibilitat de l'usuari. Noves infraestructures i productes turístics per a nous públics, que contribueixen a frenar l'estacionalitat i la diversificació de l'oferta a través de rutes interactives i gamificades per a famílies i una xarxa de miradors inclusius i Starlight. Un sistema intel·ligent d'informació i de màrqueting dels recursos i productes turístics, que permeti el desplegament d'un pla de senyalització turística intel·ligent, un nou pla de màrqueting i un nou sistema de comercialització de l'oferta. El pla suposarà una transformació del model turístic actual cap a una major especialització, diversificació, desestacionalització i digitalització de l'oferta, que ha de permetre la millora de la competitivitat de les empreses i generar noves oportunitats econòmiques per als habitants de la Vall de Boí. Un pla que ha de permetre que aquest patrimoni mundial sigui accessible de forma universal.